O sigui, és barat per lo bé que tu passes. Perquè s'ho passarà bé, perquè són temes que pot compartir després amb un col·loqui, amb un debat, amb unes cervesetes, amb els amics, amb la família, amb la parella, perquè la Laia, la Maria i la Laura estan estupendes. Perquè no pares de riure, però és que a més t'hi sents interpel·lat en totes les històries que expliquen. Són 3 dies. En tots els temes, en tots. I l'equip, o sigui, és un equipasso, és que una dramaturgia increïble, una música... Veniu. Primerament perquè artísticament les veus que tenen és meravellós, com toquen el piano, com es mouen, com tot. Per la temàtica. Exacte, i a més que es nota que tenen una carrera ja i que s'entenen, es coneixen i que també saben molt bé tractar el públic. La recomanaria perquè és un espectacle que et fa pensar i que gaudeixes molt i crec que tothom l'hauria de veure. Porque te pasas un rato increíble y te reís, te emocionás, reflexionás. Es un trabajo muy, muy precioso de verdad.